Catalunya celebra enguany l'any commemoratiu del centenari de la mort de l'arquitecte Lluís Domènech i Montaner i, en aquest sentit, el Centre de Recursos Pedagògics del Baix Camp ha organitzat diverses propostes per dinamitzar l'àmbit educatiu al voltant de la seva figura. Amb la voluntat de donar resposta al nou currículum que el que preveu és crear situacions d'aprenentatge, aquestes activitats volen aprofitar el context patrimonial de la ciutat per poder crear aquestes situacions, a la vegada que es trenquin alguns mites que giren al voltant de la seva figura. A nivell popular fa una mica de riure, però a molta gent li dius que és Domènech i Montaner, et diuen l'institut. No ens podem permetre aquest luxe que la gent pensi que Domènech i Montaner era un institut. Precisament l'institut porta aquest nom per la singularitat i importància de l'arquitecte. Un altre, el segon mite que volíem trencar és que la Casa Navàs l'ha fet Gaudí. No podem continuar perpetuant aquest mite i vam pensar que també necessitàvem posar la Casa Navàs en primer pla. Amb la intenció d'apropar els alumnes a tot aquest coneixement, des del CRP se'ls facilitarà uns guions d'elaboració perquè a partir del material i la descoberta que faran a l'arxiu, a la Casa Navàs i al Museu de Reus, puguin resoldre les preguntes, les inquietuds i els reptes i materialitzar-ho. Des del punt de vista de la matemàtica, reproduint els planells a escala en el seu pati. Des del punt de vista artístic, reproduint tota l'estètica, totes les tècniques, tots els colors, tots els volums que van associats al modernisme. Des del punt de vista sociològic, com es vivia el 1900. Les propostes d'aquesta iniciativa anomenada Lluís Domènech i Montaner, una provocació a l'aprenentatge, inclouen a tota la comunitat educativa, professorat, famílies i alumnes.